Hola, jo em dic Oriol, vaig fundar Comunicom fa 14 anys, un estudi creatiu de disseny gràfic. Estem especialitzats en el món de la música, disseny de portades de discos i portades digitals, i també fem imatge corporativa i packaging. Hola, doncs jo sóc la Ruth, sóc consultora i coach de marques. Em dedico al branding estratègic i a la comunicació per a empreses i per a emprenedors que tenen marques de productes o serveis amb propòsit, tenir una miqueta de consciència sobre l'impacte que tenen els productes i els serveis que oferim tant en el nostre entorn com en el nostre planeta i a les persones que ens envolten. Doncs la nostra col·laboració és treballar com a tàndem, com a equip, concretament en un projecte amb una empresa que es diu Etima, desenvolupant tot una miqueta un rebranding de l'empresa i de la marca a nivell estratègic, i després ho passarem també a nivell visual. La col·laboració va sorgir arran de conèixer-nos i vam veure que el projecte era més gran del que en principi ens havien encarregat. Em va proposar col·laborar amb ell per acompanyar-lo una miqueta amb aquesta part més estratègica de la marca. I vam començar a treballar també una mica per provar-nos. El client està encantat, portem ja uns quants mesos treballant plegats i la nostra idea és seguir endavant amb aquest client i amb altres projectes que puguin venir, perquè la veritat és que funcionem molt bé junts. La valoració del Crec Conec és espectacular, és superpositiva. El Crec no és un espai de treball com són altres coworkings, on tu vas allà, treballes i el que ho gestiona simplement porta l'espai. En el meu cas personal he realitzat bastantes connexions amb els mesos que porto al Crec. Constantment estan creant xarxes entre tots els coworkers. De fet, estic col·laborant amb diferents empreses d'aquí, tant del Crec de Poble Sec com de l'Eixample. Com són tres, hi ha moltes més, les possibilitats es multipliquen. Crec que és, de fet, un dels motius que diferencia aquest coworking de molts altres. I, a més, el tracte humà i personal és excel·lent, perquè comprenen la teva problemàtica i s'adapten molt bé a les teves circumstàncies del moment.